Hola a tots i totes! Sigueu benvinguts a Orienta, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a totes i tots! Aquest és el segon dels vídeos dirigit a professores i professors en el camí cap a la inclusió i forma part d'un conjunt que us deixa en una mateixa llista de reproducció i que a més estan relacionats entre si. Mentre el primer dels vídeos d'aquesta sèrie parli d'aspectes normatius i terminològics que s'han de tindre en compte, en aquest segon vídeo parlaré dels nivells i mesures de resposta per a la inclusió. Comencem! Tal i com esmenta el decret 104/2018, els nivells de resposta per a la inclusió es divideixen en 4. El nivell 1 de resposta està dirigit a tota la comunitat educativa i a les relacions del centre amb el seu entorn. El nivell 2, amb les mesures orientades cap a tot l'alumnat del grup classe. El tercer nivell de resposta està constituït per les actuacions dirigides cap a l'alumnat que necessita una resposta diferenciada amb suports ordinaris addicionals. I per últim, el quart nivell de resposta, dirigit també a alumnat amb necessitats específiques de suport educatiu, però que necessita una resposta personalitzada amb suports especialitzats addicionals. Us deixo a la descripció del vídeo un enllaç amb les mesures de resposta per a la inclusió de cadascun dels nivells de resposta que acabe de detallar. Continuant amb els nivells de resposta, podem veure en aquesta diapositiva un esquema amb els 4 nivells organitzats de forma concèntrica, on al cercle groc tenim el nivell 1 i on ens expliquen que aquest nivell va dirigit a tota la comunitat educativa i que els suports per a dur-lo endavant han de ser els propis del centre. Si ens endinsem al següent nivell d'aprofundiment, al color verd, trobem el nivell 2 dirigit a tot l'alumnat del grup classe amb suports ordinaris del centre. El color blau ens presenta el nivell 3, dirigit a l'alumnat que necessita una resposta diferenciada, però amb suports i recursos ordinaris. I finalment, al cercle morat, alumnat amb NESE, amb recursos especialitzats com per exemple especialistes de PT, d'audició i llenguatge, recursos extraordinaris d'accessibilitat, etc. En aquesta segona part del diagrama anirem de dins cap a fora. Al quart nivell de resposta trobarem, d'una banda, que les mesures de resposta seran especialitzades i els agents encarregats d'aquesta resposta poden ser tant personal especialitzat com personal no docent de suport a la inclusió, com per exemple educadors, intèrprets de llengua de signes, fisioterapeutes, etc. Al tercer nivell de resposta trobarem actuacions de reforç i altres accions personalitzades i al nivell 2 actuacions didàctiques, acció tutorial, etc. Ambdós nivells han de dur-se a terme per l'equip educatiu, les tutores i els tutors, el professorat de suport a la inclusió i els serveis especialitzats d'orientació educativa. Finalment, el nivell 1 de resposta, com hem esmentat abans, consisteix en processos de planificació general i d'organització implementats pels equips directius i òrgans de govern de centres educatius. I amb aquesta informació arribem a les mesures de resposta educativa per a la inclusió. Mesures que constitueixen totes les actuacions educatives planificades amb la finalitat d'eliminar les barreres per a l'aprenentatge i contribueixen a la personalització del seu procés educatiu en totes les etapes educatives. Totes les mesures de resposta queden emmarcades en 3 grans apartats: mesures per a l'aprenentatge, mesures de participació i mesures d'accés. Comencem per aquestes últimes, les mesures d'accés. Aquest tipus de mesures són establides per assegurar l'accés a una educació de qualitat, tant pel que fa a l'accessibilitat com per al currículum. Entre aquest tipus de mesures trobem qüestions relacionades amb l'accessibilitat física, cognitiva i sensorial. A més, han de quedar recollides en documents com per exemple el projecte educatiu. Pel que fa a les mesures per a la participació, aquestes han de quedar recollides en documents com els plans d'igualtat i convivència, protocols d'acollida, protocols d'acompanyament LGTBI, entre d'altres. I han de tractar d'oferir a tot l'alumnat i la resta dels agents de l'àmbit educatiu participar
de l'experiència educativa. Finalment, arribem a les mesures més evidents o més fàcilment comprensibles per als professors i les professores, les mesures per a l'aprenentatge. Aquestes pretenen que tot l'alumnat assolisca el màxim nivell competencial dins les seves possibilitats i considerant les seues necessitats, característiques i interessos. Aquestes mesures les trobarem al Pla d'actuacions per a la millora, a les programacions didàctiques inclusives, etc. I en relació amb aquest tipus de mesures, la meva proposta com a orientador passa per recomanar-vos fer una ullada a les noves perspectives metodològiques inclusives, com són les programacions multinivell i els dissenys universals per a l'aprenentatge i l'accés. I fins ací aquest segon vídeo del camí cap a la inclusió. En el següent vídeo desenvoluparé les barreres per a l'aprenentatge, els seus tipus i com treballar en la seva identificació i detecció. Moltes gràcies.